De Moncofa està Elpídia Bellver. Elpídia, bon dia. Hola, bon dia. Exactament són 60 persones les que ahir tenien perill de quedar-se aïllades en la platja de Moncofa. Perill perquè el riu Belgaire tenia possibilitats de que quedaren aïllades. Va començar a desbordar-se principalment en l'últim tram de la seva desembocadura. En aquests moments les persones pràcticament totes han tornat. Hem de pensar que la zona de la platja són segones residències, que hi ha 600 persones censades, però que pràcticament només 60 persones viuen tot l'any. El nucli urbà de Moncofa no ha patit cap problema, l'aigua caia i corria cap a la mar i no s'han produït inundacions. Els bombers i els treballadors de l'Ajuntament de Moncofa treballen hores d'ara, principalment, com diem, en la platja de Moncofa, perquè els veïns tenen molts problemes fins i tot per entrar a casa. Molt bé, gràcies, Elpídia. És l'última hora en aquest punt crític, en les últimes hores de nit, que va ser Moncofa. Anem a la rodalia de la ciutat de València, a l'àrea metropolitana, concretament a la zona de l'Horta Sud, on es van registrar ahir molts problemes al barranc de Xiva, al seu pas per Catarroja i per altres ciutats d'aquest àmbit geogràfic. Connectem amb Esperança Costa. Bon dia, Esperança. Hola, bon dia. La situació així a Aldaia, Catarroja i altres pobles de l'Horta Sud que ahir van patir les conseqüències de les inundacions, podem dir que està ja normalitzant-se. El nivell de l'aigua del barranc de Xiva ha baixat molt, ara és l'hora de fer neteja, els equips de sanejament dels ajuntaments d'Aldaia i Catarroja no donen abast per a llevar la brossa, les branques i tot el que l'aigua va arrossegar i es van dur per davant. Els accessos a Aldaia per carretera també estan normalitzats. Podem dir que a nit es va celebrar un ple extraordinari a Aldaia i tots els grups polítics van aprovar per unanimitat demanar al govern que declare zona catastròfica. També van demanar que s'execute d'una vegada un pla de canalització del barranc de Xiva i altres barrancs confluents a l'Albufera. És un pla que depèn del govern de la nació, un pla que ja està aprovat i té també pressupostos, però l'oposició d'alguns grups ecologistes el va paralitzar. Segons els ecologistes, este pla de canalització podria danyar l'Albufera. De moment podem dir que ja ha parat de ploure, que no plou i que el sol lluís tímidament en l'Horta Sud. Gràcies, Esperança Costa, per aquesta informació també al voltant de com està la situació a l'àrea metropolitana de València, insistim sobretot a la comarca de l'Horta Sud. Anem a veure una sèrie d'imatges de les últimes pluges en les últimes hores ocorregudes a diverses comarques de la Comunitat Valenciana. Comencem per Bétera, això era la situació a nit. Com veuen, continuava plovent prop del barranc del Carresset, que també baixava molt carregat d'aigua, tot i que en les últimes hores va baixar el seu nivell. Això és la comarca de Camp de Túria. Seguidament anirem a la comarca de la Ribera. Allí també va ploure amb intensitat en les últimes hores a nit. Esa és la comarca de la Ribera Alta, concretament a Cogullada, la Cogullada, prop de la zona d'Alzira. Com poden comprovar, la pluja caiguda era molta i s'amuntonava sobretot prop dels camps de cultiu, en aquest cas dels tarongers. De la Ribera anirem a la Safor, també pluja la que va caure a nit a Gandia concretament, aquestes són les imatges. Plovia amb una certa intensitat, però sembla que no era tan forta com la passada matinada, on es van registrar els autèntics problemes. Són imatges, com poden veure, d'esta passada matinada a Gandia, a la comarca de la Safor. Per la comarca de la Safor viatgem un poc més cap al sud. Aquestes són imatges de la zona d'Alacant, concretament. Ahí poden veure com també les últimes pluges han deixat molts camps de cultiu que estan completament plens d'aigua, rebolsats d'aigua. Són imatges aèries. Anem precisament a Orihuela. Allí està el nostre company Francesc Morrió per a que ens detalle com han passat les últimes hores. Bon dia, Francesc. Bon dia. Lluïx el sol en tota la província d'Alacant. Total normalitat. Esta passada matinada han hagut algunes complicacions, sobretot a la Marina Alta. A Dénia, en concret, se n'han registrat l'últim dia 160 litres per metre quadrat. Però a la resta, ja dic, total normalitat, com així al Segura, on en estos moments el nivell de les aigües està en 2,5 metres. Recordem que ahir va arribar al màxim amb 4,30. Tot això i molt bones perspectives per al camp. Tot això des d'Orihuela. Gràcies, Francesc. Veiem efectivament com lluïa el sol, concretament a Orihuela, damunt del riu Segura, al seu pas per aquesta ciutat. Hem d'anar també a conèixer com està la situació a les carreteres. A la Direcció General de Trànsit sembla que bastant normalitat. Bon dia. Bon dia.
Tenim normalitat? Sí, tinguem normalitat en aquest moment. Encara hi ha algunes carreteres, la Nacional 225, que tinguem les últimes notícies com a que ha estat allà, i el que estem ara en aquest moment és girant visita a totes les zones que estan afectades de Ribarroja, Pobla Llarga, Carcaixent i Canet, que poquet a poquet van restituint-se a la normalitat. No obstant, encara recomanem una miqueta de precaució fins que puguem comprovar totes i cada una de les carreteres de la xarxa per anar donant normalitat a totes i avançant ja la normalitat en elles, tant en la zona de la província de València com en la zona de Castelló, en la que recomanem encara que s'extreme la precaució, que s'evite circular, si és possible, per les zones que estaven afectades, que les nomenàvem en avanços anteriors, i que si algú té que eixir perquè és una cosa necessària, pues que toque al centre de gestió de trànsit per assegurar-se que està. Nosaltres en aquest moment estem comprovant i actualitzant tot l'estat de les carreteres que tenim fins al moment. Gràcies des de la Direcció General de Trànsit. Tenim un poc curt el temps. Anem ràpidament a veure la situació meteorològica. Hem dit que el temporal, la gota freda, comença a remetre. Victòria Rosselló, i efectivament no esperem pluges amb tanta intensitat. N'esperem, Joan, però sí que hem de dir clarament ja que l'episodi de pluges intenses que ens està afectant des de fa un parell de dies té les hores comptades. De fet, s'espera que encara hi pugui haver algunes pluges localment intenses o inclús torrencials, especialment a la meitat nord del territori. I hem de dir ja també que en alguns observatoris, especialment de les comarques centrals, superen els 600 litres per metre quadrat. A les capçaleres dels rius n'han caigut 500 i encara es podran afegir, com diuen les previsions, en les immediates hores, alguns litres més perquè hi ha pluges en aquests moments a les comarques del nord i continuarà plovent. Però tot indica que la millora serà paulatina, progressiva, però que a últimes hores del dia d'avui ja la situació tendirà a l'estabilitat i demà ja no parlarem de pluges més que en alguns punts concrets de les comarques del nord. Per tant, tendim a l'estabilitat paulatina, tot i que encara, insistim, es poden tornar a produir algunes pluges. Efectivament. Gràcies, Victòria Rosselló. Hem de posar ja el punt i final a les 2, en l'edició migdia de Notícies Nou. Més informació repassant tot el que ha corregut en les últimes hores en les conseqüències d'esta gota freda. Que ho passen bé. Adéu.